fregits i arrebossats. Em sobra la proteïna, en tinc fins per la veïna. Vale, m'alegro. El cos m'ho està demanant, massa temps l'he estat negant. No, massa temps contra natura. És l'hora de la verdura. Verdureta crua o cuita, a la planxa o a la truita, que aparegui tots els àpats. Fast foods per mi esteu acabats. Puc guanyar aquesta partida si començo amb amanida. Mogollon de fruita verda i no t'enviaré la mel. Com si fos una hamburguesa, cuina-la pocs minuts, serveix-la sense ketchup. Millor amb una vinagreta, amb la llimona i ben fresqueta. Vull que la meitat del plat sigui sana de veritat. O entens la nova lògica? Doncs prova l'ecològica. Saps quina és l'adequada? És la de temporada. Ja saps, en el mercat això és proximitat. Ets el que menges, tant els dilluns com els diumenges. Verdura sense mesura, això ja ningú ho atura. Verdura sense mesura, cuidar-te també és cultura. Enciam quan tinc fam, espinacs, menjar de cracs, que algú en drapi aquest api. Prou boicots aquests pebrots, aquesta ceba de ser meva. Pillo al vol aquesta col, res millor que un carbassó. Res fa ombra, un bon cogombre, remolatge em posa escatxes. Quin bon dia amb xirivia, he somiat que avui cuinaves unes delicioses faves i que arribava la tarda i em donaves col llombarda. No cal anar fins a Virgínia per menjar-te una albergínia. Quin gustet que m'embriaga quan menjo una pastanaga. Feu-li una estàtua ben cuca, aquest ve de Déu de Ruca, i declareu el romesco patrimoni de la UNESCO. Ets el que menges, tant els dilluns com els diumenges. Verdura sense mesura, això ja ningú ho atura. Verdura sense mesura, cuidar-te també és cultura. Verdura sense mesura, això ja ningú ho atura. Verdura sense mesura, cuidar-te també és cultura. També és cultura. Quan tinc fam, espinacs, menjar de cracs, que algú en drapi aquest api.